El Sèvol Torredembarra passa per la pista d'un rival invicte com a local i ferm candidat a l'ascens a Superliga, el Barça. Si els d'Iñaki Bescós s'emporten el triomf, s'acostaran a la part capdavantera i sumaran allà on no ho ha fet ningú encara. Les úniques derrotes dels blaugrana s'han produït a domicili contra dos dels favorits de la categoria, l'Illa Grau i el Boli Sant Pri Sant Pau. I la fase regular gairebé no ofereix marge de maniobra per qui vulgui assolir una de les dues places de play-off. El Barça disposa d'una plantilla de primer nivell, però no és invencible, almenys no pas per un Sèvol, que encadena 6 victòries i que podria col·locar-se a 4 punts de l'actual segon. Ells crec que són un equip que també no han tingut pressa per trobar el seu millor nivell, ni la tindran, i crec que és possible que l'acabin trobant una mica a final de Lliga. De fet, ells van començar amb una estructura d'equip diferent a la que tenen ara, no? El seu oposat abans estava fent de receptor i suposo que busquen, no?, aquesta combinació òptima. La tranquil·litat classificatòria del Sèvol, cinquè en solitari, ha de ser un valor afegit dels del Baix Gaià perquè jugaran tota la segona volta sense cap mena de pressió. Contra el Barça, a més, es comptarà amb la presència de David Sanllei, habitual baixa com a visitant per motius laborals. Fa molta il·lusió de jugar, que són equips els que tenim ganes, que tenim tota la plantilla, que la majoria els jugarem a casa, no? I crec que ara una mica hem d'orientar-nos a això, a donar-nos el gust de veure fins on podem arribar. El Barça-Sèvol es disputarà diumenge a les 10 del matí.